voy a presentar una mica qué es lo que está fent. I run the Iceland Music Export Office now for 5 years. Yeah, we've had an export office in Iceland now for 10 years. It is a Nordic model. All the other Nordic countries have export offices. Diu que ell és com el director de l'oficina d'exportació de música islandesa, que fa 10 anys que funciona i que és un model nòrdic. Tots els altres països nòrdics doncs, també tenen aquest tipus d'oficines per exportar la música que es fan als països. And we do collaborations inside the Nordic countries. We have an organization called NOMEX, which is basically, it started out as an office 5 years ago that links the other offices, does projects, performs projects that we do together, like showcase like a club night in London over the winter months. Do you want to translate? Sure. Shall I blather on? I think it's better if we keep it short, no? Que és millor que jo vagi traduint mica en mica. Diu que també tenen, han creat una, a part d'aquesta oficina concreta de Reykjavik, Islàndia, hi ha una altra organització que es diu NOMEX, que fa 5 anys que funciona, que és una xarxa de col·laboració amb aquestes diverses oficines de tots els països nòrdics. I que amb aquesta xarxa de col·laboració el que fan és buscar sinergies i organitzar doncs, diversos concerts, esdeveniments, festivals, no?, per exportar la música nòrdica. No? I que una de les coses que fan són unes club nights, no?, a Londres durant els mesos d'hivern i a Berlín també, on organitzen, doncs, on exposen doncs, música nòrdica. Yeah. We also do trade missions of music companies from the Nordic countries into other markets, United States, Germany, Poland, France. I el que fan també intenten doncs, intercanvis comercials no, de la música nòrdica a diversos països europeus com França i Alemanya. We also, my office actually owns a company that runs festival in Iceland called Iceland Airbus Festival. And it's very important for us to use it as a showcase, specifically as a showcase for Icelandic music, for the music industry. Des de l'oficina també s'organitza un festival de música. What's the name of the festival? Iceland Airbus. Iceland que el que serveix és com un showcase, no? Com una mica un aparador per la música que es fa a Islàndia, sobretot per la indústria musical. It's a collaboration. The festival is actually owned, the trademark is owned by the airline, Iceland Air, and we own the company that runs the festival. És una col·laboració entre les aerolínies islandeses i la seva oficina. In the past few years, there have been a lot. The festival business in Iceland has increased very much. Now we have quite very many international, quite a few international festivals that are catering to an international audience. La indústria dels festivals a Islàndia ha augmentat moltíssim durant els últims anys i ara està dient que actualment doncs, hi ha bastants festivals internacionals que això fan també atraure a tota una audiència internacional que miri i que vagi cap a Islàndia. But one of the things that makes the Icelandic music community different to our brothers and sisters in the Nordic countries at least is that it is very what we call artist oriented. It's very much run by artists. There aren't very many music companies, labels, or publishers, or booking agents that operate internationally from Iceland. Diu que un dels aspectes diferencials, no, que diferencia la música o
l'escena musical islandesa d'altres escenes musicals, com a mínim de, dels seus països veïns, de la resta de, no, del nord d'Europa, és que està molt, funciona molt gràcies als propis, artistes, no? Que existeixen poca indústria com a tal, no? Poques empreses, pocs segells discogràfics pròpiament islandesos, sinó que és molt directament dels propis artistes, no? Que no hi ha empreses. Yeah, but that's both a weakness and a strength, because Iceland has become, one of its strengths is that it's quite a creative hub, because people interact very much, and musicians work from different genres, work together very much, because it's actually quite a small place. Diu que aquest fet, no, el fet que estigui, que no hi hagi com empreses, no, i que tot estigui liderat directament per les pròpies, els propis artistes, té debilitats i té fortaleses, no? Una de les fortaleses, i que és una de les fortaleses també de l'escena musical islandesa, és precisament que Islàndia s'ha convertit una mica en un hub creatiu, no? En un espai molt petitó, però amb molta creativitat, no? On es produeix i on es crea molta música, no? I que tot i que ser un espai petit amb poqueta gent, no? Pocs artistes, aquests artistes treballen conjuntament i creen conjuntament. I aquesta seria una de les fortaleses importants de l'escena musical islandesa. To put this into perspective, there are 300, the whole nation of Iceland is 300,000 people. That's very small for a whole country. With a singular currency, it can be dangerous, as you probably know. And also a secular language. In comparison, I mean, the other Nordic countries are 5 to 8 million per country. No, dius que si ens mirem amb una mica en perspectiva, no, la població d'Islàndia són 300.000 persones amb una moneda singular, particular, com probablement vosaltres ja sabreu, i amb una llengua també particular i especial, no? I que si ho compara amb els seus veïns del nord, doncs són de 5 a 8 milions, no? I llavors són, bueno, un petit reduc. So our office as a promotion and business office tries to create, help the music community in Iceland create liaisons with industry outside of Iceland, very much on its own terms, because the biggest ambassadors of Icelandic music, like for instance Björk and Silvo, are very individualistic. They make music very much on their own terms, and this is very much colored the mode to employ in Iceland. So people, young people that are starting to make music today are quite aware of trying to create something that is unique rather than trying to follow trends. Diu que una de les, un dels objectius de l'oficina que tenen és la promoció d'aquestes bandes islandeses, no? I de, sobretot de connectar-los amb les indústries musicals de fora d'Islàndia, tot i que sí que és veritat que no d'una forma homogènia, no? Sinó que cada banda, cada grup té la seva pròpia forma de fer, i no ha posat l'exemple de Sigur Rós, que té una peculiaritat especial, que té una forma de fer particular, i que això ha assentat una mica el model de fer les coses a Islàndia, no? Que cada grup, cada banda intenta buscar de forma especial, doncs, el fet de ser únic, no? El fet de crear una cosa especial i que sigui diferent de la resta.